Abans d'anar amb la ramaderia des de la Conca de Barberà, anem a Gandesa, perquè l'Ajuntament ha començat una campanya per fomentar el reciclatge d'oli derivat de cuina domèstica. El consistori també ha instal·lat 5 contenidors per la recollida i reciclatge amb informació per la ciutadania. Un compromís amb la sostenibilitat i la cura del medi ambient d'uns residus que gairebé sempre acaben, malauradament, a l'aixeta. A més, Jonathan Fariñas, han començat una distribució d'embuts especials per als veïns. Hola, Biel, molt bona tarda. Sí, una campanya que ha iniciat ja fa uns dies i que ara estan en aquest moment que estaves contant que estan repartint aquests embussos al consistori. El que estem és a un dels 5 punts que hi ha ja habilitats per a recollir aquest oli domèstic usat i amb l'alcalde. Carles, una iniciativa més de sostenibilitat aquí a Gandesa. Sí, la veritat és que l'aposta està en el medi ambient i amb el que és la recollida, el porta a porta i millorar i facilitar la recollida, pues és una aposta des de l'Ajuntament, no? Ho han fet en el porta a porta fa anys, ho han fet també la recollida de voluminosos a les cases que tenen allò dificultats de poder portar a la deixalleria, i ara ho han fet en l'oli, i el que han fet ha sigut col·locar aquests 5 punts apropets a les zones, al costat del contenedor del vidre, per facilitar això, no? L'oli pues, vegetal utilitzat, poder reciclar el que ho fa a través d'una empresa, que no tenim cap cost, però sí que sabem que tot l'oli que fa cap aquí se recupera en biodiesel. I sobretot que aquest oli no fa cap a l'aixeta, no contamina, estem a les Terres de l'Ebre, estem d'aquí a poc a tota la reserva de biosfera quan s'amplia, i això és també ajudar, no, a aquest medi ambient i que això no acabi a cap riu o a cap puesto. Sí, perquè és un dels mals hàbits que tenen la gent, malauradament, de tirar l'oli a l'aigüera, i això no s'ha de fer. En això també contribuïm al medi ambient, i contribuïm en una part molt important. Al final la gent ha de tindre clar que aquest residu és important, s'ha de tractar com ho estem fent ara, no? Depositar-ho aquí en botelles de plàstic i demés. Sabem que té una recuperació, però sabem que estem, pues, en certa manera, no contaminant el que podrien ser les aigües, en aquest cas de les rieres i demés, perquè tot això fa cap a la depuradora i després la depuradora, pues, acaba filtrant-se i fent cap a les rieres. Ara el punt en el que esteu són aquests 5 punts que ja teniu aquí. Ara el següent pas, el que esteu fent des de l'Ajuntament, que és repartir aquests embussos, sobretot de plàstic. Tindre clar la gent que són de plàstic, perquè aquí no pot entrar vidre. No, aquí no pot entrar vidre, ha de ser plàstic. Aquí pots utilitzar una botella de plàstic d'aigua, quan te l'has acabat, pots utilitzar aquesta botella. I des de l'Ajuntament, per facilitar, el que em regalem són un embut per col·locar a la punta de la botella per abocar bé el que seria l'oli. Vull dir que en aquest aspecte l'Ajuntament de Gandesa i apostem fermament en el reciclatge i apostem, pues, que facilitant cada vegada més a la gent. La veritat, i vull destacar-ho, és que la gent del municipi ho ha acceptat molt positivament, estan participant, estan col·laborant, cosa que fa que estiguessin, pues, satisfets d'aquestes campanyes, que el que fan és ficar per davant el medi ambient. Sí, perquè aquesta no és la primera campanya, sí que tenim l'oli aquí, ara sí, Quim pot pegar mitja volta veient que sí que hi ha un contenedor de vidre, però els demés no estan, i estan allà, en aquell pal d'allà, perquè ja des de fa un temps se fa aquest porta a porta, que està funcionant molt bé també. Bueno, això és una altra acció que vam fer ara recentment, als punts on hi havia urbanitzacions, on hi havia més densitat de gent, hi havia contenedors, els 3 contenedors a fracció del vidre, envàs i paper cartó. Paper i cartó i envàs els hem retirat i fem la recollida porta a porta. El del vidre no, perquè el vidre ja és més complicat a l'hora de recollir el porta a porta, perquè fa més soroll a la nit, perquè es poden xafar les botelles, hi ha més risc a l'hora de bellugar el vidre als treballadors, per tant s'ha de mantenir en aquests contenedors. I l'envàs i el cartó, allò que podia ser un munt de brossa descontrolada, ara s'està, pues, ben organitzat. Tenim estos pals que els tenim ubicats a davant dels pisos, que estos pals, pues, faciliten a que la gent cada dia trauen la fracció que pertoque. El que estem fent l'Ajuntament és apostar fermament amb el porta a porta, perquè està funcionant molt bé. Com bé sabeu, la Terra Alta és una de les comarques que té un índex de reciclatge més importants de Catalunya. Per tant, hem de continuar treballant per aconseguir, pues, l'excel·lència. Serà molt difícil, però hem d'anar en aquesta direcció.
Moltes gràcies, alcalde. En aquest missatge ens quedem, eh? La Terra Alta és la comarca que més es recicla i millor, i continuant aquesta línia fomentant coses com aquesta, aquest parc de l'oli, que fins ara no es reciclava, que se n'anava en la fracció resta o la fracció orgànica, i que ara té ja el seu propi contenidor per a intentar separar-lo i que es pugui reciclar i fer el que dia l'alcalde, no? Biodiesel a través d'aquest oli domèstic usat. Fa anys que incidim en el reciclatge, en la separació correcta dels residus, i ara, doncs, segurament l'oli és una d'aquestes encara assignatures pendents, aviam si amb iniciatives com aquesta hi anem posant remei a poc a poc. Gràcies, Jonathan.